1982 es va crear l'Institut Català de Traumatologia i Medicina de l'Esport, ICATME, amb l'objectiu d'agrupar tots els aspectes relacionats amb la cirurgia ortopèdica, traumatologia i medicina de l'esport. Actualment som més de 40 especialistes dedicats a aquestes tasques. Estem ubicats a l'Hospital Universitari de Xeus, a Barcelona. La nostra vocació és l'assistència de qualitat combinada amb la docència i la investigació. Cobrim tots els aspectes de la cirurgia ortopèdica amb especial dedicació als esportistes d'èlit. Disposem de mitjans per fer un diagnòstic ràpid i personalitzat. S'han incorporat els nous sistemes que utilitzen tecnologia 3D que fan més segurs els nostres procediments. Som un centre acreditat en la formació d'especialistes MIR i Fellows en cirurgia ortopèdica i traumatologia.